Si no, no ves más. Sí, sí, no pasa, no va que diga. ¿Es que veo? Sí. Me pasa un costadet per que pugui. Sí, sí, no, ja, ja. Merci. Beneïda Santa Tecla, penseu que ja som ballets. Va, collons, si tu i el massa semblarem The Walking Dead. Fum, ja
Gibraltar té un urpi, però el Rajoy després acaba amb el penyon embotit. I enmig d'aquest patibull, Catalunya no vol creure. S'ha acabat de parar el punt, ser venuts i pagar el deure. I això, ja ho has intentat, és el poble qui ho demana. Concert per la llibertat i una gran cadena humana. Thank you.
per poder-la controlar, ara li hauré d'instal·lar un GPS al putorro. Per què piques ara, Ru? Això et passa per ser un guarro. No és pas que no t'hagués dit català de del Navarro. Sí, sí, Navarro, Navarro. Però faig la caca tan verda que la compra dels d'Ikea per fer galetes de merda. Tu no te'n pots anar pas de fang. Tant de bo fotis un vent. Per mi tens menys importància que els jocs del 2017. S'ha d'empensar per la foto que era la infanta Cristina. No
Però no si li parli d'odio, la cara da cretina... En canvi tinc un retrato que me van fer a la petxina i l'esmorro sóc igual que la princesa Corina. Per què em tractes? Marxaré com un morillo. Si em fa pagar una ment per cada cop que li han dit. Al final partirem peres, com l'Otito i el Guardiola. És que també em fa pagar quan me faig una manola. Perquè sé que per trempar pensa en altres xuminos. Doncs he creat un tribut per cigales i pepinos. Estic fart de pagar impostos. Ets pitjor que un malson. Si et diuen la Minimel que el de la plaça de la Font. Si em preguessis més de casa no tindria aquest humor. Sí que he apuntat a sentir artistes a la gespa al camp de mort. Has sentit l'Oculinesis, la Navelé des del bar, també l'Uduo Dinámico i hasta el Manolo Escobar, collons! Sí, tot el Parque Juràssico. I si m'ha de cementiri, m'hauria passat millor. Que ja en serà l'altia i encara no fa pudor. Si almenys tinguéssim un sostre, que és el mínim que em fa falta, per dormir en un llit de cent, xinguem tota la part alta. Mira, doncs ara seré als pisos del damunt del Metropol. Que ara juntem amb el quartos per comprar drogues i alcohol. Per a tots els monederos, si els hi pagues el comptat, te la xupa el Ballesteros. D'una setmana te la pot xupar al Castillo amb tota la Guàrdia Urbana que li siau tot frenit. Sí, i tu? No, no vols xupar? Abans li xerrupo un mico que segur la té més gran. Toc per on? Perda la salut! Així no ho feguis, Toca per on!
Frega-li el paper de vidre! No! Millor tirar-se el volant. Des de dalt, com si fos sobre. Ah! Ara estareu contents! Mals vells! Pipi, deu danys heu causat! Si és que era tot! Oh, belluga! No et quedis aquí plantat! Jo d'aquí no m'abellugo, que tinc els peus en menja! De tant xafar paneroles, brutis i escarabats! Ara t'has passat, eh? Aquest és el lloc. Ara t'has passat. Estem als camps dels quatre. Anem fent davant mateix. Un cosí meu que ens arrel i té un taller i se'l veig. Qui, aquí? Aquí se'n van dones soles, això sí que no ho faré. Ves qui quan hi trobaria. Deixa casa i de lloguer. Arreglar bé aquest conflicte ho pots fer tu, pel perill. Ves a veure l'Oriol Grau, que diu que és el teu marit. Es que l'església és ta mare que t'acull sol.
fotre la creu en una dedicació absoluta. Miri, mossèn, preu per preu, surt millor ser un fill de puta. Si vols fer unes olimpiades... Per tapar la ineptitud... Ja en
acabat de pujar les taxes. I han de passar per l'embut. I ara paguem més diners per anar a tirar la merda. Com si els contenidors també fossin zona verda. El PSC està que es mor. Si està més viu que Mandela. Ho heu dret a decidir, però de fet us la pela. Parleu d'estat federal. Mentre això, Andalusia presumia el pastau. Amb empreses de mentida. Balletés o no n'aprenem, sempre la mateixa història. Si et veiés el raquetet, aquest sí que està a la glòria. Collons, ja n'estic fart, que teniu les zones dutes com aquell matí al Camp de l'Art. Puts i la gàbia, putxina. Sembles un passat.